L'educació sexual, tot i la incomoditat, vergonya, inseguretat o el que sigui que ens pugui generar, és un dels grans temes que ens ha d'interessar, sí o sí, a tots els membres de la comunitat educativa. En què hi ha consens entre els experts avui dia? Doncs 1. L'augment d'episodis de violacions múltiples, tipus la manada de Pamplona, està relacionat amb l'accés a la visualització de la pornografia a edats cada cop més precoces. L'augment exponencial de l'addicció a les pantalles troba el seu origen en una gran necessitat d'omplir buits existencials. 2. La preadolescència i l'adolescència, com a edats de descobriment que són, precisen d'un curós acompanyament dins de l'àmbit de la família, però no només, sinó també per part d'altres agents. Algunes receptes, oferir espais d'encontre, oferir espais de compartir, perquè infants i joves puguin preguntar els seus dubtes, puguin expressar com se senten, què els genera, com ho viuen. I 3. La pornografia no està feta per educar, està feta per excitar. Per aconseguir més clics, les imatges acaben sent cada vegada més explícites. La setmana passada us vàrem comunicar via Essentia l'estrena del programa de TV3 Generació Porno. Es tracta d'una sèrie que analitza com afecta als joves l'accés tremendament precoç a la pornografia i com les expectatives sexuals prenen forma a partir d'aquest entreteniment. Parteix d'un enfocament integral, de manera que aborda tant la hipersexualització en la música, els videoclips i els videojocs, com també els desafiaments als quals s'enfronten els adolescents a les xarxes socials. Les conclusions són prou preocupants. La indústria del porno està marcant la vida sexual de les noves generacions, que traslladen aquestes conductes a la vida real i alteren sensiblement la manera que tenen de relacionar-se amb les persones del seu entorn. Som plenament conscients de l'amoïnament i del desassossec que pot provocar el visionat compartit d'aquestes imatges i d'aquests testimonis. Tanmateix, us encoratgem a fer-ho, tenint en compte, naturalment, l'evolució madurativa dels vostres fills-filles per incorporar-los o no. Malgrat la cruesa i l'explicitat de les escenes, és una gran dosi de realitat que no podem ni hem de passar per alt per molt insatisfactòria i desagradosa que ens pugui resultar. L'accés al porno és cada vegada més primerenc. És un porno molt més elaborat i que ens ve a buscar a través dels dispositius mòbils. Per aconseguir més clics, les imatges cada vegada són més explícites i brutals. Per això, els adults hi hem d'entrar, sí o sí. No val fer veure que això no ens passarà, no existeix, a casa no és aquesta la situació. En absolut. Control parental, ja. Parlar-ne en família. No tenir por de no estar a l'última. No passa res si no sabem alguna cosa molt específica. Però el cas és que nosaltres hem de compartir com vam viure nosaltres aquesta etapa de la vida. Torno a començar, No toquis, és igual. L'accés al porno és cada vegada més primerenc. És un porno més elaborat i que ens ve a buscar a través dels dispositius mòbils. Per aconseguir més clics, les imatges cada vegada són més explícites. Per tot això, els adults hi hem d'entrar, sí o sí. No val fer veure que això no existeix o que això no em passarà a mi o als meus. Control parental ja, parlar-ne en família. No tenir por de no saber o de no estar a l'última en això. Compartir com vam viure nosaltres aquesta etapa de la vida. Precisament nosaltres, com a escola cristiana i salesiana que som, tenim la plena convicció de que la nostra manera de presentar i d'entendre la sexualitat pot aportar elements positius al diàleg. 1. Entenem la sexualitat com una realitat humana pluridimensional, és a dir, no únicament centrada en la biologia i en la urgència genital, sinó també com un procés evolutiu i vivencial, íntimament relacionada amb el món de les emocions i amb les estructures mentals i maduratives de les persones. No només satisfem un impuls primari, sinó que també pensem, sentim, actuem, estimem. Per això mateix,
i això és important, cal estar molt atent en aquestes etapes de la infantesa i sobretot de l'adolescència. 2. L'ésser humà té al seu abast diverses formes de viure la sexualitat, cap millor ni pitjor que l'altra. El matrimoni, la solteria, el celibat, totes poden estar marcades per la gràcia o, per contra, pel pecat. Un pecat que es manifesta de diverses maneres, convertint la sexualitat en objecte de consum, anorreant la dignitat del cos, relativitzant-ho tot, manipulant i enganyant l'altra persona de manera egoista. Quan a la dinàmica de la sexualitat parlem d'una funció clarament reproductiva, en el sentit que propicia la continuïtat de l'espècie. És allò de sigueu fecunds i multipliqueu-vos. Però també d'una funció relacional, en tant que aporta a la construcció del propi jo i possibilita la comunicació, el descobriment, la vinculació afectiva. I no oblidem la funció sensitiva, que no nega la consideració del cos com un lloc de trobada festiu, agradable. I per últim, pel que fa a la consumació de la relació en si mateixa, avui dia la reflexió teològica ha donat un salt de la moralitat de l'acte a l'acte en si, a la responsabilitat de la persona, amb clares conseqüències a nivell de viure la maternitat d'una manera responsable o de gaudir de les relacions prematrimonials, però sempre emmarcades en processos de coneixença, d'enamorament i de donació conscient.